Hi ha una persona que preguntava per què va deixar el govern i una altra que deia doncs, que vostè va deixar moltes coses a mig fer. Home, té la sensació d'haver deixat... Gairebé tot a mig fer, sí. Sí? Home, hi ha coses que no. El desviament de la carretera de Cardedeu no el vaig deixar a mig fer. L'embassament de Cànoves no el vaig deixar a mig fer, no? L'escola que vaig inaugurar no la vaig deixar a mig fer, no? Ara, dir, bueno, però se necessitava una altra, segur. Segur, és que vull dir, la vida dels pobles, i la vida de les famílies també, però la vida dels pobles, no s'acaba mai. Vull dir, quan has fet una carretera, per exemple, si tot va bé, al cap de 20 anys, o 25 o 30, ja s'ha fet petita. Oh, aquesta carretera s'ha fet petita, no? Però és que la vas fer bé. El que passa és que si el país va endavant, es fa petit i s'ha de tornar a fer una altra cosa. TV3 la vam començar, no? I ràdio, la Catalunya Ràdio la vam començar, i segueix sent, no? Les reformes que s'havien de fer a les universitats catalanes, només hi havia 3 al començament, i ara n'hi ha 8 o 9 de públiques, no recordo si són 8 o 9, i 3 o 4 de privades, i va molt millor que no anaven. Això es va fer. Ara, de fet, mai res s'acaba, perquè la vida és un etern recomençar, entenc el que vull dir? La vida és un etern recomençar. I, per tant, bé, no sé a què es referia. Ara, aquest senyor, quan deia, no vas acabar res. Home, és clar, és veritat, no, hi ha coses que no les vaig acabar. I objectius que no els vam assolir. A mi m'agradaria, per exemple, que l'autonomia de Catalunya, que en un moment determinat vam aconseguir doncs, que tingués un bon estatus i funcionés i se la respectés. I, bueno, vull dir, en aquest moment està trontolló una mica tot. Veurem com acaba, que encara estem pendents, per exemple, del Tribunal Constitucional. No? Però a mi m'hauria agradat potser anar més enllà, evidentment. Vull dir, jo quan puc explicar les coses que han fet. En el llibre aquest començo, però sobretot vindrà el segon llibre, això, es veu que han fet moltes coses. Per exemple, tenim un mal finançament ara, però el tenim molt millor que no el teníem el 1980. Molt millor, i s'ha anat millorant de mica en mica, de mica en mica, de mica en mica, no? Amb en Solves, amb en Rato, amb qui sigui, etcètera, no? Nosaltres. Bé, ara, sempre la vida no s'acaba mai, no? I, per tant, sempre hi ha coses per fer. A mi, jo m'agradaria que algunes coses em haguessin sortit millor que no ens han sortit, no? M'agradaria que algunes coses ens haguessin sortit millor que no ens han sortit. A nosaltres, com a govern, se'ns pot dir, home, vosaltres havíeu de fer allò. I el país en general, eh? El país en general, no solament el meu govern, sinó el país en general, s'ha de preguntar a ell mateix, home, vol dir que ho hem fet tot prou bé? Doncs no. Per tant, ho hem de mirar de superar i de millorar. Però el canvi que hi ha hagut del 1980, o del 1975, o del 1977, quan vulguis, el 1980 és quan jo començo de president. Però si vols, una mica abans, també, doncs, abans, quan jo encara no era president, i hi havia el president Tarradellas, etc. El canvi que s'ha fet fins avui mateix és extraordinàriament positiu. Que ara està una mica en perill. Sí, ara que cita l'actualitat... Però el canvi que hi ha hagut és extraordinari en tots sentits. M'agradaria repassar alguns temes d'actualitat, que lògicament és el gruix del que la gent doncs, sol preguntar, digui, doncs, perquè sap que vostè tot i està, com diu vostè, en retirat. Jo estic... Quasi retirat. Quasi retirat. Ja no en retirat, ja. En retirat, vegada, no retirat, sinó en retirat. Vas en retirat, però al final fas mutis, que diuen al teatre. Tot i això, la gent té interès per saber què pensa vostè, no? I per saber què pensa d'alguns temes... Jo no sempre ho dic. D'actualitat. No sempre ho explico el que penso. No, però jo tinc la sensació, no sé si és només una sensació meva, que vostè, des que va deixar de ser president, si em permet l'expressió, està més suelto. És a dir, que té una mica la sensació d'haver perdut aquest pes de la responsabilitat, aquesta pressió, bueno, i poder dir les coses més tranquil·lament. Tot polític quan plega té la possibilitat de parlar amb més llibertat. Això és evident. I clar, vull dir, no està condicionat pel dia a dia, vull dir, sí, moltes vegades parlen amb més, els polítics quan pleguen parlen amb més llibertat. Suposo que avui també em passa. Doncs hem escoltat algunes de les preguntes que ens volen fer sobre aquests temes d'actualitat. Com veu ara vostè la política, aquest temps? Què podrien fer els catalans per tornar a ser, estar, almenys, com estàvem amb ell? I no tenir el que tenim ara com a presidència. Què opina de la nostra situació econòmica actual, no? Com està el de les hipoteques, com ho solucionarem, a l'atur, i quines solucions ens donaria? Quines idees li donaria l'actual president Montilla perquè tantes empreses com estan tancant i deslocalitzant-se de Catalunya, què hauríem de fer per salvar-ne alguna? Quan me'n vaig a buscar alguna feina o així, diuen que no. Com que jo soc marroquina, diuen que com que és marroquina no pots treballar i com que porta el mocador i així, diuen que no. I no sé quina problema és aquesta.
Bé, ja hi ha hagut una mica de tot, eh? A veure, ordeni les preguntes, vostè. A nivell general, la política... A nivell general. La política avui dia, abans ho hem comentat una mica, vostè ara sí, ja començava a avançar, doncs que patia una mica. Per què pateix? Home, sí, jo em pateix tothom. Quin seria el punt que fa patir? Jo crec que també pateix el president Montilla, i és lògic, vull dir, és lògic que pateix. Vull dir, el president sempre pateix, és dels que pateix. El president, vull dir, el president Montilla, jo, sí, el president Maragall. Però vull dir, la pregunta, per tant, que vostè em fa, quina és? Això, la situació política actual, en què és el que... Bueno, jo crec que no va bé, oi? No va bé. No va bé, atenció, vull dir, ara jo no entraré en fer la crítica de les decisions del govern del tripartit, no em ficaré a parlar que si això o allò, el de més enllà d'Esquerra Republicana, no em ficaré a parlar de la relació del PSC amb el PSOE, no m'hi ficaré ara, no m'hi vull ficar. El que sí que queda clar, em sembla, és que a Catalunya en aquest moment hi ha un cert desconcert, no? Una certa desorientació, no? Vull dir, algunes de les jugades que hem fet, per dir-ho així, no han sortit bé, o estan pendent, per exemple, el mateix Estatut. Home, el mateix Estatut potser sí que sortirà bé en el sentit de que serà millor que el que teníem, i jo el defenso, i a més tinc més motiu que ningú de defensar-lo, perquè finalment aquest Estatut, per bé i per mal, aquí qui realment el va acabar d'empènyer, contra tot pronòstic, va ser Convergència i Unió, i sobretot en Mas. Si no hi hagués en Mas, no hagués fet un gest audaç, que li han criticat molt, però vull dir certes coses com els compromisos amb infraestructures, compromisos amb finançament, que ja veurem si compliran, perquè una de les crítiques de l'actual govern espanyol és que no compleix les seves promeses, no? Però bueno, en principi són les compromises, no? El compromís amb determinades transferències, etcètera, etcètera, no? Bé, s'ha de veure, però tot plegat ens ha deixat una mica... ha tingut un cost alt, no? Per exemple, la nostra relació amb la resta d'Espanya és pitjor que mai. Abans, quan jo era president, deien, el dia que en Pujol no sigui president, el dia que el nacionalisme català, almenys el que jo, nosaltres representàvem i representem, no estigui en el govern, aquell dia les relacions de Catalunya amb la resta d'Espanya seran magnífiques. Bé, són pitjors que mai. I, a més, amb una actitud molt despectiva, hostil, en la resta d'Espanya, que va des de tota mena de relacions, les relacions polítiques fins a les comercials. Què hem de fer per millorar? Per tant, aquí hi ha coses que no s'han fet bé. Ja estic disposat, i crec que poc o molt tots hem comès algun error, alguns més que altres. I alguns, ja et repeteixo, en un moment d'abans han donat la cara per salvar la casa quan estava absolutament en via morta, el que deia abans d'en Mas. Però bé, ara hi ha un moment no fàcil, hi ha un moment de desconcert, un moment de cert desori, això és evident.